Algemesí, la nostra casa, la nostra base d'operacions, el lloc on el grup Scout Azahar ha vist reunions, xocs, acampades, berenars improvisats i alguna que altra festa hawaiana. Però després d'anys d'activitat, el grup ha fet un descobriment que ho canvia tot. Algemesí està en zona inundable. I clar, com a grup Scout responsable, previsor i lleugerament dramàtic, hem decidit prendre mesures. No construirem un búnquer, no elevarem el cole amb palets, no substituirem les panyoletes per salvavides. Hem fet una cosa molt més sensata: mudar-nos. El grup Scout Azahar abandona Algemesí i trasllada les seues instal·lacions a un nou enclavament estratègic. Així que avui venim a presentar-vos el nou territori de l'Azahar, la nova base, el nou poble i el lloc on, si tot va bé, construirem el nostre futur. Comença l'aventura. Benvinguts! Com ja sabeu, el grup se muda d'Algemesí. Passeu, passeu, que vos ensenyaré la nova base. Camp de futbol propi per a la Unió Esportiva Azahar. ¡Vámonos! Aparcament propi, per així te deixaria l'autobús des de la porteta fins al meravellós jardí. Espai dinàmic per a jugar amb els teus amics al ping-pong i passar una bona estona. I una casa pròpia per al cap d'agrupament. Una taula en ple espai natural per aguantar les reunions més llargues dels scouters. I una bona piscina climatitzada per a fer unes bones pool parties i per així acabem en la casa. Acompanya'm al poble! Vale, ovelles tancades. I ara que m'ha ensenyat la base, anem a veure l'entorn, no? Anem a veure el poble. Vinga per així. És el nou ajuntament. La façana, pues parem de l'Algemesí, no? Però aquí un poquet en blau, en blanqueig, no? Una romànica apostòlica. Està guapa, Això sí, el nou parc de Salvador Castell. Tenim per ficar la fira i bueno, ja veurem què fem quan arribi la setmana de bous. S'encarrega un altre. A veure la iglesia, sí, vale. La iglesia està en construcció. L'empresa de pioneros de l'any que ve, pues res, s'encarregarà un poquet així de muntar el campanar i jo crec que 2 anys, 3. No sé això d'ahir la iglesia? Mare de la Salut s'ha acabat. Ara venirem a la Virgen del Espino. Lo que toca, tengo que adaptar a este puesto. El recorrido del Hermitage, ¿no? De Marcelino, pues mira, así, algo paregut. Así anirà Maristes. Entrareu per ahí y el pati, pues bueno, ahí ficarem unos columpios y ya está. Vamos a veure la iglesia. Estan apegant els primers. Ahí estan. Maristes ara estarà así. Serà por la puchadeta, no n'hi ha pont, però bueno, tenim una puchadeta molt bonica i ahí a l'escala superinclusiva per a la gent que caia de rodes. Turisme del nou Algemesí. Hey, buenas, ¿qué tal? ¿Ya esteu per així? Epa, a veure. Passeu, passeu. Bueno, ara que ja tenim clar el tema de la nova base, i com vos mudeu per així, el que havíem parlat, vaig ensenyar-vos també una parcel·leta, si us apanya de campament d'estiu. Vine, vine, assoma't així. Mira, sí, proper de l'entrada, mà dreta, perquè no se cansen, tindrem la parcel·la de comitè. Així dormiran tots els pares i mares que vinguen a cuinar i algun abuelo també. I tios, inclús. Bueno, pues si les instal·lacions d'antes vos han paregut increïbles, tot el que té que veure en l'aigua, flipareu. En moment tenim banyera i tot. Però vaig ensenyar-vos el millor, l'aigua. Increïble instal·lació. Últimes tecnologies. Per ahí el xorro. I per així s'enxufa. De locos. I segur que vos esteu preguntant, però té riu? Perquè és una parcel·la sense riu. Per suposat, un riu com el que no heu vist mai. Bueno, agarra la xaqueta que anem cap a dalt i quan més amunt refresca més. Feu-vos una idea, en esta parcel·la oblideu-se de coses d'autobusos, aparcar cotxes en pobles ni res, perquè tenim un pàrquing espectacular.
Estem parlant d'aproximadament unes 200 hectàrees de parcel·la, per tant, doncs el tema de marges i de més les podríeu fer dins mateixa de la parcel·la. Estem parlant d'una parcel·la en últimes tecnologies en les instal·lacions, per tant, el que és tema vàters, oblideu-se d'un forat en el pis o coses similars, tenim la millor zona a la sombra per a muntar les vostres pròpies letrines. No m'he posat la jaqueta, estem en el punt més alt de tota la parcel·la. Com vegeu, tenim així aigüeta directament del desgel de la serra. Però això no és l'important. Seguim en les instal·lacions d'última generació. Tenim així tota aquesta zona de comedor, cuina, zona de comité... Bé, i el cor d'un campament, la zona de tendes. Quantes voleu muntar? Una, dos, 100, 200, 300, 51.850, 51.900? Aquí podeu muntar totes les que vulgueu. Bueno, va. Fora bromes, que tenim que fer un vídeo en sèrio, que això ho subvenciona l'Ajuntament d'Algemesí i